Tercer. Aquest cap aquí, el microvolcanet. No, el primer és aquest. Aquest Sí, el l'hem de primer. retallar? Sí, però anirem a poc a poc. Primer entrem en l'opció. Provarem primer en vinagre. No. Posem una mica de... Llavors què haurem de tirar-li? Allò. Com es diu això? Bicarbonat. Bicarbonat. Mira com entra en l'opció del volcà. Mira, hi ha grieta. Mira, mira. Mira, mira, mira. Uala. Bueno, això és el que és bicarbonat. Ara farina. Farina. Tira-li més. Tot apunta bé i ve-li tirant un xorro. Apunta. Vigila amb el cap, tira res. Apreta el super erupció. ¿Qué le pasó al mío? Dice. Pero el mío. Está el mío. Ja té vinagre, Manel? Més. Sí, no? Vale, aquest tindrà tropezones, ja veuràs. Doncs, ara, atenció! De cop, eh? De cop. De cop. Uala. Ara, el volcà gegant. Ja té. Pero faré yo. Ho fem el mateix. Té, tira-li vinagre. Aún nervioso. Aquest no para, d'entrar en l'erupció. Yo. Fica-li més vinagre. Posia color vermell. Ya. No, tira. Que no falti. Quiero que caiga. Donarà... Va a caer por aquí. Vuela mucho. Sí, por... Sí. Barreja, ja pots barrejar, Manel. Bueno, ho diria, barreja tu. Em si surt de color vermell. No sé si surt de vermell. Tot això. Aviam, atenció, compte, eh? Espera. Vols que s'inundi també? Sí. Tira-ho de cop. 1, Te 2... has escondido. No es disol, aquesta. Uala. Cuidado. Segon, compte amb els dits, que això tacarà ara. No saqué. Més. Corre. Bé, li fico una mica més de vinagre. Ha caigut fora bastant, eh? Oh! Uala. Aquí. Té, tu també li pots barrejar. Sí, això, mare de Déu. Pone. No, no tires. Ai, cuidado, Didier, t'estàs embrutaràs. ¿Qué pasa si ponemos más vinagre? Què sortia? Lava. No era lava, perquè no cremava. Sí, farina. Sí. Està en vinagre. Ara, quan ho ajuntem, aquí dintre començarà a fer espuma, i quan ja no pugui sortir l'aire, el tap sortirà disparat, vale? Perquè el tap no encaixa molt bé. Venga, que no hay batería. Tot a cop. Pues ahora... ¡Hola! Les dos, deixa caure. Ai, aviam l'astronauta. Baixa. Aviam, puja. Obrim l'astronauta. Vale. No tinc. Compte, eh? Anem N'hi ha amb compte. moltes, té. Ui. Això un altre dia. M'emporto això. Que ho tallo una. M'emporto això. Què t'emportes? El coet i l'ou? Té, lo tires, tira. Tira.